Descobrint Collserola, amb Sergi Garcia i Pere Andreu Geriot. Sergi, bon dia. Bon dia, Pere Andreu. Ja hi tornem a ser, nou capítol de Descobrint Collserola. Avui en un entorn, som en un lloc que té molta història, oi? Sí, avui estem en una masia, com dius, amb molta història, que ara a poc descobrirem, i que és un dels llocs on podem trobar un producte que només el podem trobar a Collserola. De seguida descobrirem de quin producte estem parlant, però saludem ja el nostre convidat, que és en Damià Gibernet. Damià, bon dia i moltes gràcies per acollir-nos. Bon dia, un honor i un plaer que estigueu aquí. Soc molt fan dels vostres podcasts. M'encanten, són meravellosos. Que bo. A més, amb aquesta calma, aquesta tranquil·litat que transmeteu i que s'aprèn un muntó. O sigui, que per mi és un honor que estigueu aquí. Gràcies. Això pinta bé, oi, Sergi? Avui pinta molt bé, sí. Bueno, m'ho heu de dir al final, però bueno, benvinguts. Abans ho dèiem amb el Sergi, aquest lloc té molta història, oi, Damià? Sí, bueno, tots els metres quadrats del nostre país tenen molta història. El que passa que aquest la recordem, diguéssim. Aquí la meva família porta des del 1740 la mateixa família. Això no té cap mèrit personal, perquè clar, et toca, no? És aquelles coses que et toquen, no és cap mèrit, però per mi és una responsabilitat. Per mi és imaginar com devia ser quan van arribar aquí, a Collserola, amb aquesta terra tremenda, que és una terra molt dura, molt farèstega. Aleshores, el 1740, amb els mitjans que tenien, doncs devia ser una vida molt dura. I sí, van aprofitar la natura i van sobreviure i van fer fills. I aquí estem alguns, que hem sobreviscut. Ja aleshores et deia Can Mandó? D'on surt el nom? Sí, el nom no ho sabem d'on surt. O sigui, hi ha algun escrit que parla de Can Mandó amb la guerra del francès i per aquelles èpoques, i potser devia ser anterior i tot. No en sabem l'origen, ni per què, ni res. Però sí, estem parlant de... Penseu que a Collserola no hi havia nuclis urbans, hi havia grans masies, com la Budellera i masies més senyorials, i després hi havia un reguitzell de cases més humils, com Cal Mandó, Cal Estisora, que eren molt humils, que devien ser de treballadors del bosc, bàsicament, i aquests esquitxaven tota Collserola. I aquesta era la població d'aleshores. Aquestes cases, doncs, i aleshores tenien una cultura segur d'autoconsum molt important, d'aprofitar-ho tot. La llenya, l'hort, la caça, tot, devien aprofitar-ho tot sens dubte. Dius que la teva família porteu aquí des de 1740, més o menys. Sí. Què en sabeu d'aquella època? La masia era com és ara? Ha canviat molt? Era la meitat del que és ara, perquè a les escriptures hi ha una reforma que es va fer el 1910 que la van ampliar importantment. Bueno, segueix sent petita, però la van més que doblar. La casa original era poc més que una llar de foc i una habitació, molt poc. O sigui, ens hem d'imaginar una vida molt primitiva, sens dubte. I aquella llar de foc encara hi és, Aviam, l'espai. No sé si era exactament en el mateix lloc, si era la mateixa llar de foc. No estem parlant de llar de foc molt antiga, sinó s'han fet moltes reformes, evidentment. Però bueno, l'estructura és la mateixa, una llar de foc, un espai, aprofitar llenya i cuinar coses que trobes per aquí. I des d'aleshores? Doncs hauran passat moltes coses. Hi ha el testimoni? Tinc un problema de saber quantes generacions han passat perquè tots es deien Jacints Païssa. I aleshores, com que tots es deien Jacints Païssa, hi ha impostos i veus que va durant segles el Jacint Païssa. I aleshores, no sé exactament, tenim uns rebuts de la casa que el Jacint Païssa s'anava a Sarrià a pagar un gall i una moneda antiga, no sé si era en ral, no ho recordo. Però clar, no sé quan passava a ser el pare i quan passava a ser el fill. Sé la història dels païsses perquè un cop va vindre un bon home que estaven investigant tots els païsses de Catalunya. I aquest és el que ens va descobrir l'arbre genealògic i ens va explicar que veníem de Sant Cugat. Descobrint Collserola, un podcast, quilòmetre zero, amb Sergi Garcia i Pere Andreu Geriot. Així d'aquesta part històrica, què més podem comentar, Damià? No és algo inusual, Penseu que Barcelona ha anat molt ràpid i ha crescut molt ràpid.
La muntanya ha sigut un territori feréstec i pobre durant segles. I per això ara ens passa... Doncs, hi ha moltes masies que segueix sent la mateixa. Podem buscar Can Castellví, Can Vell... O sigui, el nostre cas no és gens excepcional. D'una forma natural hem anat mantenint-nos a la muntanya. Lluny de les especulacions, no? Perquè ha sigut terreny forestal i això fa que siguem... De nou, no és un mèrit, però sí que jo ho crec profundament, que és aquelles coses que queden com un testimoni de com era la vida del passat del nostre país, no? Allò de les cases, l'hereu, l'aprofita... Podeu veure que aquí encara tenim els marges de pedra seca. Reconstrueixo els marges de pedra seca dels no sé exactament quants centenars d'anys. Ho faig tot el bé que puc, no tot el bé que voldria, però aquest tempo, aquest arrelament, allò de que no ets tan tu important, si la casa no et pertany a tu, sinó que tu pertanys a la casa, això sembla una frase demagògica, això, però és molt important. És a dir, abans, ara les propietats ens pertanyen. Abans la casa era més important que tu, perquè tu podies durar el que duris, 70, 80 anys, però estaves fent un projecte de generacions. Això són les masies antigues. Nosaltres pertanyem a les masies i conservem tot el que va associat a aquestes masies, que és molt, és tot un ecosistema. Això és el que m'ha costat molts anys descobrir, però i penso, amb un origen, quan van fer els parcs naturals, es considerava que la part humana doncs, feia nosa, i a prova que han passat les dècades, ara veiem que la part humana és tan important com la part natural. Va junta, perquè va evolucionar junts. És a dir, aquí, a aquesta casa, hem estat amb les papallones, amb tot, evolucionant junts. És a dir, Collserola sense marges de pedra seca és molt més pobre. Sense les basses dels amfibis que tenim per regar és molt més pobre. Sense aquest espai obert gràcies a que fem llenya és molt més pobre. Això per fi ara es comença a reconèixer. I em sembla una heroïcitat mantenir-ho. Dic heroïcitat perquè jo a vegades no sóc capaç, ho intento però no sóc capaç. Però mantenir aquest espai és mantenir un ecosistema que està en perill d'extinció, que és la Masia Catalana, que és un ecosistema que hauria d'estar reconegut com la roureda, com la pineda, com la màquia, i tots els ecosistemes són importants. Allò que parlem del mosaic de Collserola és la riquesa està en la varietat. O sigui, ara tenim molts boscos, és meravellós, però ens falta restaurar masies, espais oberts, arals... Abans han sortit un parell de vegades referències a la pedra seca. Pots explicar exactament què és això? Doncs, mira, on estem ara és un penya-segat, literalment. O sigui, ho sé perquè quan vaig posar les cabres van començar a erosionar el terreny i a baix on estan elles es van carregar els marges i realment aquí no hi ha ni un pam de terra, no hi ha ni 4 dits. O sigui, estem literalment amb un penya-segat. Què van fer els antics? Començar a muntegar les pedres per fer petits bancals de terra ferma. O sigui, és fer d'un penya-segat un lloc on poder plantar coses. I és un miracle, és un miracle. Aleshores, tot Collserola està en marges, i és això, és fer d'aquest terreny amb tan poca terra fèrtil, amb tant... és aprofitar-ho. I aquí ho aprofitem, aquí veieu una herba verda, no? De fet, les herbes aquí em guanyen, i és gràcies als marges. Conservar això em sembla bàsic per la història del país. Sí, de fet, tota Catalunya està plena de marges, i és allò de, bueno, tens moltes pedres, en aquest ecosistema no hi ha cap element que faci nosa. Dius, oi, molta pedra, tinc un hort ple de pedres, doncs de les pedres en faig marges. Si tinc de tot, se'n feia un ús. I de les pedres feien un element estructural de defensa del sòl i de l'erosió. És molt interessant, perquè si vas veient, quan comences a fer marges, veus l'estructura del bosc, clar, tens un problema quan acumules pedres, que també quan plou massa, o sigui, has d'aprofitar, quan plou així dolç, que l'aigua es quedi, però quan plou massa, que se'n vagi ràpidament. És tot un art que jo encara no he aconseguit dominar perfectament, però que, bueno, anem fent. Estem parlant amb el Damià, Sergi, com si ja visqués aquí de tota la vida, i em sembla que no és pas així. Tu no vas néixer pas aquí, no? No. No, perquè us dic que a aquesta casa no hi havia ni aigua, ni telèfon, ni llum. Era el mateix estat.
la meva família se'n va anar a Barcelona, perquè aquesta finca en aquella època no era Collserola com ara, una cosa meravellosa, sinó era viure en un lloc difícil. I com a opció de vida se'n van viure a Barcelona, jo vaig néixer a Barcelona. Mai hem deixat la casa i sempre era la casa d'estiueig i de caps de setmana i la meva àvia no l'estimava, no, el següent. Per tant, el lligam s'ha mantingut intacte, però viure, jo vaig néixer a Barcelona. La meva àvia va tornar a viure aquí ja tot el temps i quan es va anar fent gran cada vegada jo em passava més temps ajudant-la. Però sí, a més la tradició agrícola i això s'havia perdut bastant i estem parlant que hem hagut de redescobrir, no? I en quin moment dius, jo vull viure aquí? Bueno, jo sempre he volgut viure aquí, sempre. De fet, quan veníem els caps de setmana i em tornava a Barcelona i anàvem a buscar el tren, perquè anàvem amb transport públic, la meva àvia li queia una llàgrima. No sé si literal o jo ho notava. Sempre era la nostra casa, no? I després es va posar telèfon, es va posar llum i a poc, i sempre. I per tant, al final passava més temps aquí que a Barcelona, per tant ja dic, per què no em quedo aquí, no? I ara que tenim cotxes i tenim coses, internets i coses d'aquestes, doncs ja és molt fàcil viure aquí. De fet, ara és un privilegi, segurament. I quan va ser això? Ostres, amb els anys em lio, però ja fa molts anys, fa 30 anys ben bons, sí. I què tal el redescobriment aquest que deies ara de vida de pagès? Aviam, jo vida de pagès, hem de ser honestos, jo no soc pagès es considera que qui té una part del salari important de la pagesia, aquí no la tinc, jo tinc el meu treball dependent que em permet jugar, però sí és veritat, planto hort, faig més feina aquí que enlloc, i per tant, sí, en bona part faig de pagès. Què tal la vida? Doncs és molt dura, perquè tot i que sembla molt bonic i dèiem que és un privilegi, ostres, ara hem passat 3 anys infernals de sequera, aquest any no para de ploure, és a dir, allò de la natura és molt bonica però és molt dura, si no et salta el senglar i t'ho menja tot, la guineu et ve i se't menja totes les gallines, quan fa una ventada i et cauen molts arbres, quan tens fred has de fer, doncs no és fàcil, no és gens fàcil, ho veiem molt bucòlic, però no és gens fàcil, és molt més fàcil la vida urbana, sens dubte. Ara, no sé si ara se senten els gais, no sé si jo crec que portes els auriculars. Sí. És meravellós. O sigui, no? Ara un picot per allà, sentir la rialla del picot verd, sentir-se tan en aquesta entranya, en aquest microcosmos i sentir-te ni per sobre ni per sota de la natura, sinó ser un element més d'aquest espai, no està pagat. Tots els disgustos ho compensen. I quan dius, jo torno, m'instal·lo aquí, et planteges de recuperar aquell ofici que havien fet els teus avantpassats? Sí, però és paulatí. O sigui, no és allò que prenguis una decisió de dir vaig a fer recuperació de varietats autòctones, que suposo que acabarem cap aquí, sinó, també has de ser una mica woke, una mica bucòlic, allò de somiar, no? Una mica ecologista. I és paulatí, perquè et ve, comences amb l'hort, després a l'hort, si el marge de sota se't cau, la terra ferma se te'n va, aleshores vas veient que els elements de la finca són importants. I després amb aquest arena ecologista, després dius, ostres, doncs poso cabres i podria posar un abeurador automàtic, però si fas un abeurador que és una bassa on crien els amfibis, doncs no l'has de reomplir ni res, funciona sol. I vas veient que aquests elements funcionen, no? I aquest funcionar, és a dir, les cabres mengen herba que tu no has de treure i et caguen que es fems per l'hort, vas construint l'ecosistema, vas reconstruint, vas restaurant l'ecosistema. És paulatí i vas dient, hosti, si és que quin millor ecologisme que reconstruir aquest ecosistema. Aleshores tot rutlla i quan falla una peça la vas rectificant, és a dir, per exemple, he tingut gallines des de fa molt de temps i la guineu ara s'ha molt entossudida en atacs diversos. Doncs hem introduït els mastins, que és el gos de guarda tradicional dels pastors de tota la vida. Són microelements que van construint aquest ecosistema amb aquesta convivència i combat amb la natura, perquè no és res romàntic, estàs permanentment... Tu formes part de la natura, però igual que un àguila es menja un moixonet, doncs et venen a tu i se't mengen a tu. O sigui, és una convivència amb un combat que quedi més o menys en taules. La idea seria aquesta. Si tu estàs aquí i estàs permanentment en taules amb la natura, no?
Ara tenim el tema dels incendis, no? Clar, amb tanta massa forestal i amb tanta sequera, la por dels incendis. Cada vegada, cada dia, cada any, quan vas prosperant, vas veient que això té més sentit. Evidentment, ens hem de menjar el bosc. I menjant el bosc tens llenya i t'escalfes a la llar de foc i fas la barbacoa aquí. El que potser en gener deia, ostres, tallar un arbre, ai, et sap greu. No et sàpiga greu, és magnífic, és energia que s'ha acumulat del sol i crees un espai obert que és superric. Ara, deixa'm dir-te, un projecte nou que tinc, que és molt maco, estem a un estudi de jardins de papallones i aquest és una de les estacions i els resultats són brillants. Tenim molt bons resultats. info@descobrimcoixarola.cat. El Damià és que ens ha parlat de molts temes que cadascun ja donaria molt de sí, però nosaltres avui, sobretot, volíem parlar d'un d'aquests elements que comentava. Que és una anècdota de tot plegat. El tomàquet és una anècdota, o sigui, no té cap importància. O sigui, us he parlat de coses molt importants, i no perquè les faci jo, sinó els abeuradors, no? La restauració de les basses de Collserola, això és molt important, perquè amb els senglars, a més, les estan destrossant. A mi, que és un espai tancat, que el senglar, que ara és molt excessivament abundós, aquí és lliure i, per tant, a les basses cria. Aquí hi ha una colònia de tòtils i de salamandres immensa. Les marges de pedra seca, importantíssim. L'hort, molt important per mantenir aquest espai obert i per omplir la panxa. Va, parlaré del tomàquet. Com va començar el tomàquet? Bé, el tomàquet va començar com tot el que t'estic explicant. Una masia tradicional i de sobte, doncs, romànticament descobreixes les varietats antigues. Les varietats antigues d'horta, una cosa que vaig descobrir posteriorment, i és algo meravellós. És que és cultura viva, Vaig començar a plantar d'altres, comprades de gent de fora. I em sembla un món fantàstic, perquè és que el 90% de les varietats d'horta del nostre país han desaparegut al segle XX. 90%? El 90%. És una xifra demonidora. T'estic parlant quan jo em vaig aficionar, precisament era a finals del segle XX. I, de nou, no té cap mèrit, perquè soc més aviat idiota, però em va sortir aquesta afició en un moment que encara quedava la gent gran que les conservava, just a l'últim moment. I sí, em vaig dedicar a recol·lectar a prop d'aquí a casa, com el tomàquet mandó, que no sempre ha estat aquí a casa, però ha estat a prop, tot de varietats que es conreuen amb aquest anhel de conservar. I és veritat que és d'aquelles peces que tornen a encaixar perfectament en l'espai i formen part de l'ecosistema. Quan tu tens varietats estàndard, normalment són molt productives, són molt bones, no tinc res en contra, ni dels híbrids ni de res. Però la gràcia de les varietats antigues... Mireu, ara tenim un exemple, aquest país és boig. No sé si ho heu vist al llarg de la història, però és un país absolutament esquizofrènic i és normal perquè fa un any tenim una sequera arrossegada de 3 anys. Avui esteu venint i no para de ploure. La mateixa tomaquera que plantava fa un any amb una sequera horripilant hauria de sobreviure amb aquesta pluja insistent. Això no hi ha ésser viu que ho suporti. Què feien amb les varietats? Doncs si tu plantes molta diversitat, moltes varietats, i ho fas repetidament any rere any al mateix indret, fa que només t'acabaran quedant les varietats que suporten aquesta esquizofrènia. És així de senzill. Potser no tens les més abundants, potser no tens les més adequades per comercialitzar, potser no tens les més bones del món, però tens senzillament les que t'agraden a tu i les que s'adapten al teu territori. Això és la base de les varietats tradicionals i això es construeix al llarg de segles i de generacions, i de generacions, i de generacions. I és meravellós. O sigui, és el patrimoni material. I el mandó és un d'aquests. Una de tantes, Aquí tenim un enciam, Mira, agafeu una fulla. En directo. Sí. Agafeu una fulla. Un enciam, deixa'm dir, és que planter, està dins d'un bric de llet, Sí, reciclo tot. Agafeu una fulla, sense oli ni res. Què? Cruixent, està bona, És no? cruixent, Té gust. té gust, és intens, Aquesta varietat aquí es fa superbé. És un enciam tradicional. Agafa. Llavors, el tomàquet mandó, hi havia gent que encara el conreava, Sí, aquí, a l'últim... No, el tomàquet mandó es va deixar de conrear a tot arreu. I com es recupera? Aquí tinc moltes varietats, ara us ensenyo el banc, i hi ha moltes, com el mandó. El mandó és un tomàquet que va emigrar a França.
I en un moment donat, un senyor va tornar a Vallvidrera i li va dir a la meva tia àvia, aquest és el tomàquet, s'ha plantat tota la vida a Vallvidrera. I ens el va retornar. Però això t'estic parlant també de fa 30 anys enrere, I va tornar a la casa. Vale? Aquest tomàquet és un tomàquet gros, carnós, amb la pell molt fina, molt suculent, i és un tomàquet d'autoconsum, bàsicament. És a dir, hi ha tot de varietats que s'han perdut gairebé totes, són les d'autoconsum. Què passava amb les d'autoconsum? Clar, al tindre la pell molt fina, si tu la poses en un cistell o en una caixa, es fareix i es podreix de seguida. I això no va bé per comercialitzar. O sigui, per vendre'l va malament. En canvi, de l'hort, que està a 10 metres a la cuina, t'és igual si es fareix perquè com que fas... I res, la història és aquesta. Aquesta les vaig passar al Consorci i el Consorci va fer la tasca doncs, de passar-ho a la pagesia, de fer-li una millora, per millorar una miqueta, que es pogués comercialitzar una mica millor, i ara és un producte gourmet que es serveix al restaurante Mandarín, que a mi em fa molta il·lusió, és guai, està molt bé. O sigui, ha arribat a les altres esferes, Sí, perquè són productes excel·lents. Perquè segurament els antics tenien no un tomàquet, no segurament, segur, no tens una varietat de tomàquet. Aquí a casa no devien tindre un tomàquet mandó, sinó tenien el de penjar per guardar l'hivern. Tenien el que els agradava amb ells, perquè era com una festa que pots fer una mata, 2, 3, 4, i aquest mandó segurament era d'aquest tipus. I després, si venien, doncs en tenia un altre que podia fer molts quilos, o sigui, podien jugar una miqueta a l'artesania, que ara la industrialització no ho permet, no ataco la industrialització, és normal que es faci tot amb màquines, això ja no ho permet, però els antics feien aquelles coses. I tenien el seu, igual amb els ancians, igual amb els bròquils, igual amb tot, Podien tindre el seu, el de guardar-li per l'hivern, el de menjar a l'estiu, el de fer escalivar, o sigui, fins i tot vinculats a plats concrets. De fet, ens passa, les cebes. Tenim una ceba per fer calçots i una ceba de guardar l'hivern i una ceba de no sé què. Doncs la biodiversitat de llavors amb una masia com aquesta era immensa, immensa. No ens ho podem ni imaginar, segurament. Bueno, ens ho podem imaginar per documents antics i això. I per lo que ens ha quedat, bueno, mongetes, la del ganxet, la mongeta per fer tendre, la mongeta per secar l'hivern, etc, etc, etc. I ara, una mica des de fa uns anys, doncs estic recuperant aquestes varietats i ara l'últim és que ja m'estic passant pel forro hasta conservar-les i si se'm barregen o si m'agraden o això, doncs què és el que devien fer ells? És a dir, si tenien la ganxet i en treuen una que és fer selecció, no? De fer la teva varietat, a la teva mida, al teu gust, al teu caprici. És molt lliure. No penses que això és ser molt lliure? A part de la feina que va fer el Consorci en el seu dia amb la recuperació del tomàquet mandó, sabem, perquè en vam parlar en un capítol anterior, que també tens un vincle amb la Biblioteca de Vallvidrera. Sí, no és un vincle, o sigui, és una història d'amor, directament. No, a més literal, Clar, jo vaig començar al Banc de Llavors i és una feina una mica egoista, per dir-ho d'alguna forma. És una feina, primera, col·leccionista. Comences com a col·leccionista. Comences guardant llavors de la mena més rara, de tota mena. Després dius, no vull quantitat, sinó que vaig a conservar les varietats que siguin més... les que no tingui ningú. I aleshores passes a fer una tasca de conservació. Però tot queda aquí a casa. I tot queda una mica per gaudi personal. I tenia l'espina de com... Això, doncs clar, si m'agafa un patatús o alguna cosa, doncs aquí queda tot molt bé, ho has disfrutat molt, però aquí se muere, no? Igual que aquells avis dels quals jo havia tret les llavors. I de sota va sortir la Núria de la biblioteca, no sé quin lloc ho va veure, i m'ho va dir, i ho vam començar a parlar i tal, i és perfecte, perquè és aquestes varietats, sobretot les que són úniques, els que en tinc unes quantes que només estan aquí, i per tant és una responsabilitat, les posem al préstec a la biblioteca. I normalment els llavoraires ja prou feines tenim a mirar el temps, i és una feinada, a fer llavors la gent es pensa, llavors, no, una feinada, és una feinada. Clar, tot el que és després donar-li sortir, tot això és un altre món. En canvi, a la biblioteca tens una persona allà, no?, que és professional, que està esperant a la gent, que tens un catàleg, tens un servei informàtic, és a dir, és com un matrimoni perfecte. Jo em dedico a fer llavors, els hi porto llavors i ells les posen en préstec. El préstec és xulíssim, perquè sí que ens havia passat que tu dones llavors
i la gent li agrada molt agafar les coses. Jo sóc el primer, Si vaig a una fira i hi ha coses gratuïtes, les agafo. Tots, no ho podem evitar. Però és que aquestes coses demanen molt esforç i són massa valuoses per regalar-les sense més. Aleshores, sí, a la biblioteca les regalem, però amb un compromís. És a dir, tu has de fer tot el cicle. I això em sembla preciós. Em sembla molt bonic de debò. I tu els acompanyes? Funciona. Sí, fem tallers i el que hem descobert, de les coses que més m'ha sorprès, és lo malament que estem en quant a cultura. De tots aquests temes que estem parlant, la gent està molt lluny. O sigui, però gent la interessada, no t'estic parlant la no interessada, que ja imagino que li sona. O sigui, el que més m'ha sorprès és que ja no sabem fer planter, que ja no sabem fer coses que abans devien formar part del dia a dia, com llevar-se, doncs ara és que cada vegada més gent no sap els conceptes bàsics. No ho dic com a crítica, ho dic com a constatació. És a dir, el nostre analfabetisme pel que fa als processos naturals és molt preocupant. I ho veieu, ara sortim a la carretera rebassada i veurem un cotxe amb un lleó i sabrem que és un Peugeot. Si veiem un cotxe que olor a fatxa sabem que és un Tesla, jo què sé. Però, en canvi, veiem una herba del bosc i no sabem si es menja o no. Això, que ho hem normalitzat, no és normal. No ho és, perquè la Peugeot un dia deixarà d'existir. Un Yatsó mai deixarà d'existir. No faig demagògia, O sigui, ho dic en sèrio. O sigui, i ho veus en els comentaris de gent que passeja per aquí, O sigui, la nostra desconnexió amb la natura és un tema molt greu, perquè a més, la majoria de gent influent que té decisions polítiques viuen en un espai urbà i són analfabets en aquest sentit. I, per tant, com poden decidir sobre la pagesia, com poden decidir sobre la natura? No, jo ho veig que era impossible. O sigui, és impossible. O sigui, si no saps com es surt una esbarzínia, no pot ser polític, perquè aleshores t'allunyes de... No sé si m'explico. I em preocupa. Jo crec que és molt preocupant. I ho veiem amb els interessats. O sigui, gent interessada amb que les bases més bases els hi sona a xino i dius, ostres, que fort, no? I era una mica la funció del teu canal de YouTube, intentar acostar això a la gent? Sí, però això va ser per la pandèmia, perquè ens vam tancar, va vindre una amiga que fugia de la pandèmia i se saltava i va començar-me a filmar, però sí, forma part de tot això. Sí, és molt cutre, però mola molt. N'hauria de fer més, ho he deixat de fer, és com vosaltres del podcast. Però vosaltres ho feu molt bé, Vosaltres ho feu molt bé. Era l'agrolyoutuber, no? Sí. Et vas batejar així, o et van batejar així? Em van batejar així, sí, i com va tindre tirada el nom, doncs ho vam seguir. És que explicar coses d'aquestes hi ha gent que li mola molt, però, clar, a mi em sona raro, explicar com fer planter i que sigui interessant, i resulta que sí, és el que us estic dient. Jo encantat, Vull dir, jo no en sé molt, no sóc un expert. Tu m'has dit ara, no? No sóc un expert, sóc un tremendo aficionat, molt aficionat. Però que ho vius amb passió. Bé, això sí, la passió no me'n sobra. Però és que vivim en una època en què fer planter és una cosa friqui, no? Fer compost i aprofitar els fems i amuntegar-los i desinfectar-los. O sigui, aquests processos doncs ja no són tan comuns, no? Ja no són tan... Abans era una cosa que feia tothom, ara no. Ara és de 4 friquis, no? Per dir-ho d'alguna forma. I això ho has anat trobant tu? Has tingut algú a prop que t'ha més o menys endinsat en aquest món? Que aquí la tradició familiar que es va trencar i això és com un puzzle de peces. Si tens hort, clar, necessites adob, doncs fas compost, investigues amb el compost. Si tu construeixes una peça, necessites una altra. Sí, tot el tema aquest és un puzzle, és un ecosistema. Una masia és un ecosistema, això sí que... Però vull dir que tu, com hi has anat descobrint cada part, és intuïció? Afició, no, escoltant, llegint. El meu primer llibre de... No tens curiositat per saber qui ens escolta? Seria guai, saber com són cadascun dels que ens escolta, però segur que hi ha algun que en la dècada dels anys 80 llegia el llibre de La vida hacia l'autosuficiència, del Seymour. Jo vaig començar amb aquest llibre. Qui no hagi sentit a parlar d'això, ara li sonarà xinoet. Qui hagi llegit aquest llibre, que és històric, que és dels primers, jo crec que ara farà un petit somrís. I qui no, doncs recomano que el recuperi. Sí, era un llibre utòpic, de hippies, no? I parlava d'això, de la finca d'una hectàrea, 2 hectàrees i dels diferents elements, no? El composter, el no sé què. Doncs vaig començar així. Sí, vaig començar així. I després, a prova de fracassos. Sí, quan tens hort, qui s'aficioni a l'hort,
fracassos, tu, no? A partir de fracassos vas construint. El fet que ara se'n parli tant del tomàquet mandó et fa feliç, et fa content? Sí, home, sí, perquè tinc l'ego. Tu no tens l'ego, no? Com vosaltres els audients, no? Sí, aviam, insisteixo, és una anècdota, I ha sigut un cop de sort i sobretot ho ha fet el Consorci que ho ha promocionat i tal. A mi sí, em fa il·lusió perquè es parla de la casa i donar un prestigi a la resta de coses que faig. O sigui, permet que si ara et parlo de marges i això no em vegis tan... Potser sí, no? Sí, a mi em fa il·lusió. Sí, no m'amagaria si no t'ho confessés. Ara que ens parlaves del consorci, de la feina que va fer amb el tomàquet mandó, i recuperant el que parlàvem al principi de tot, de la tasca de les masies a dintre de l'ambient de Collserola, creus que des de l'administració us posen les coses fàcils els que treballeu aquí a Collserola i viviu aquí a Collserola? La resposta l'estàs fent la pregunta amb resposta. No, és impossible. És impossible. I no et diré totes les il·legalitats que faig perquè... Perquè no hem prescrit. Perquè no hem prescrit, però no, és veritat. O sigui, un exemple que ha sortit notòriament, i aquest ja l'he vençut perquè és l'única explotació... Aquí la ramaderia està prohibida. Ara, aquests estan cridant perquè vaig posar una gallina o l'altre galliner i s'estan brallant. Però això està prohibit a Barcelona. I això és Barcelona. O sigui, tindre gallines o tindre cabres està prohibit, perquè hi ha una ordenança municipal que, a més, a la mateixa ordenança prohibeix les activitats nuclears i la ramaderia. O sigui, no sé si... Quina barreja, no? Sí, no me'n foto, Les ordenances són així. I ja està. Aquí han fet una... No sé com s'ho han manegat. Aquí m'han aconseguit fer explotació d'autoconsum, tot i ser Barcelona, entenent que és part natural. No sé ben bé la lògica. O sigui, s'han escapat, però ha sigut perquè hem sortit als mitjans i perquè per activisme, però és molt cansat. I posant-nos en un model utòpic, com hauria de ser aquesta gestió... Mira, però torno enrere, que la teva pregunta, torno una mica enrere. Tu em deies les administracions. Jo a les administracions l'únic que els demano és que ens deixin en pau. Ja no que t'ajudin, sinó que et deixin en pau. I amb això venint d'una administració ja és molt favor. Però és que hi ha una altra... Jo, per exemple, aquí ara tinc 2 cabres només, perquè són molt importants per mantenir, diguéssim, doncs, el sotabosc, sota control. N'havia arribat a tindre 16. Va arribar un moment que ja no les podia deixar soles i les havia d'acompanyar. Ostres, és un repte, perquè entre els passejants que van amb gossos, entre que si et van a una carretera, als urbanos se'ls hi posen els pèls de... O sigui, és tan difícil. O sigui, que una cabra vagi per la muntanya hauria de ser normal. I no sé si m'explico. O sigui, les dificultats inherents a que tu... I la persona que treu el seu gos a passejar pel Collserola i el deixa enmig del bosc, per dir la cosa més normal, i jo ho entenc perfectament, però quan és el 6è gos que te les espanta i te les avia, es fa que la teva activitat sigui impossible. O sigui, la dificultat passa a ser també per la ciutadania. És a dir, és que la compatibilitat amb els usos ens fa impossible. O sigui, fa que aquestes coses siguin impossibles. Ara amb les gallines tenim la grip aviar, que no poden sortir. O sigui, la seguretat alimentària també és un temazo. Clar, jo no puc vendre aliments. El seu seria que amb una activitat així tu tinguessis gallines per tu i quan tens excedents, què feien abans? Vendre'ls. No era un negoci, però els excedents... Ara és impossible, t'has de fer autònom, t'has de fer... O sigui, es trenca qualsevol possibilitat de sentit comú de com funcionava aquest ecosistema. Quina relació tens amb els altres productors de Collserola? Teniu fronts comuns? Us trobeu? Sí. Jo els conec molt, però jo no sóc pagès, ja ho he dit al principi. Jo no sóc productor, jo no venc res, perquè ja us he explicat que vendre és passar a un punt que és impossible i per tant és un rotllo. Però les relacions coneixem tots a partir entre el tomàquet mandó. Vaig començar a fer-ho de la Fira Agrícola de Collserola i van començar a aparèixer tots. I la gran grandesa que tenim ara és que tots ara som col·legues i ens coneixem tots. Sí. Ara fa la festa del tomàquet mandó també a Sant Cugat. Collserola Pagesa és una associació dels pagesos de Collserola i jo crec que és un gran salt de tindre gent que treballa separadament a tindre ells ser una associació que es coordinen i parlen. És un gran què. De fet,
ells es queixen molt, i la situació és desesperada. Però quan sortim de Collserola ens diuen que els de Collserola som uns privilegiats, que la sensibilitat que hi ha del parc i de gent com vosaltres aquí és de privilegi. O sigui, imagino com deuen estar fora. Com deuen estar fora. Ens agrada Collserola. Fins ara érem a fora, al cobert, i ara hem entrat en una petita cambra, una habitació, que exactament, Damià, aquí hi ha molts pots de vidre, ens ho pots descriure? Uns quants pots de vidre. Això és el banc de llavors. O sigui, són pots de vidre on hi ha llavors dins. Ja està. Un banc de llavors és la... I aquí hi ha moltíssimes, perquè aquí veus una varietat, però, per exemple, aquest pot que està ple de sobres, cada sobre és una varietat. I hi ha més de... En un principi vaig començar una mica fent de col·leccionista, ara sóc més selectiu. No tinc moltes varietats, però moltes de les varietats que hi ha aquí no les trobes enlloc més. Per exemple? Per exemple, hi ha totes les que venen del Papito de les Planes, que era un senyor gran de les Planes que tenia varietats. Doncs me les va donar i no em consta que estiguin enlloc més. En tenia un tomàquet de la Marcela, que és aquest d'aquí, una sèrie de mongetes que quan ell me les donava jo també ho posava en quarantena, tu no saps quan et donen llavors el valor que tenen, però després contrastant-ho, perquè no treballo aïlladament, jo formo part de la xarxa catalana de graners. La xarxa catalana de graners és un grup magnífic, jo sóc el més humil i petit, que són les Rafardes, Esporos, és a dir, són tots els bancs de llavors de Catalunya, i es dediquen a això, i aleshores quan estàs amb ells veus que el que tu tens o el que tu has trobat és valuós. Per exemple, no sé, tinc una mongeta que m'ha donat el Papito, que és la farta pobres. Doncs al Vallès tenen la farta pobres també, és lleugerament diferent. I veus que al llarg de Catalunya les varietats, doncs la farta pobres de Collserola era una miqueta diferent a la farta pobres del Vallès, però el nom i el tipus de varietat concorda perfectament, perquè el Vallès, estem molt a prop del Vallès, per tant té... I això et demostra doncs, que les llavors que venien d'aquell senyor doncs, eren molt, molt, molt interessants. N'hi ha un altre tomàquet, que és molt maco també, que és el del Marcelí de la Vall d'Hebron. Aquí a la Vall d'Hebron hi havia un senyor que venia a planter. Estic parlant, potser fa 20 anys, vaig anar a parlar amb ell i dic, no tens una varietat que facis tu a part del planter que vens? Sí, el Palo Santo aquest. I el Palo Santo del Marcelí està aquí conservat i tu el plantes i el Palo Santo és un tomàquet que tu pots trobar fins i tot als súpers, però aquest Palo Santo s'assembla al Palo Santo, al caqui antic, o sigui, és una varietat xula, de debò. Doncs bé, aquesta és una varietat de la ciutat de Barcelona, què diries? Hi ha varietats de la ciutat de Barcelona? Doncs sí. I aquest segurament només queda aquí. I, per tant, duren molts anys. Sí, perquè durin molts anys, bueno, jo el que faig és anar-los replantant, els planto, torno a fer llavors i els torno a guardar. Perquè durin molts anys, l'important és la sequedat i és el lloc més fresc de la casa aquí. O sigui, el fred i la sequedat. Sí, si tu tens molt sec, i ho seco molt bé, el 15% d'humitat et poden durar dècades. Sí, perquè les primeres entrades són del 2005. O sigui, jo ja feia llavors, però jo d'etiquetar i de posar l'any no vaig començar el 2005 perquè encara en tinc ara. I ara estic plantant llavors del 2005 i em surten. O sigui, que estan molt ben conservades. Sí, tindre un banc de llavors és això, clar, les guardes, però han de durar. Si les congeles, com a Almar i aquests bancs mundials, et poden durar per tota la vida. Jo no ho congelo, perquè no tinc mitjans. Doncs Déu-n'hi-do, Sergi, aquest capítol com ha donat de si en un món, almenys per part meva, molt desconegut, que tenim molt per aprendre encara, oi, Sergi? Sí, hem vingut una mica aquí a parlar de tomàquets i hem acabat parlant de biodiversitat, de conservació, de la vida pagès, del paper dels pagesos en un entorn com és el Parc Natural de Collserola i moltes més coses que han anat sortint, molt interessant i molt més enllà del tomàquet.
Damià Gibernet, ha estat un plaer. No, el plaer és meu. Soc mega fan del vostre podcast, o sigui, per mi és un honor. No sé si us ha interessat... Bueno, no sé. Us he intentat explicar cosetes, però bueno. Aquí és casa vostra, O sigui, Fantàstic. És el vostre estudi permanent, no? Si Doncs voleu. t'ho agraïm. Mira, si algun cop no sabem on venir a gravar, doncs ja sabem que aquí tenim les portes obertes. Moltes gràcies, Damià. A vosaltres, de tot cor. I qui vulgui saber-ne més, podem convidar-los a que visitin la nostra pàgina web, on trobaran algunes fotografies relacionades amb aquest capítol, oi que sí? Exacte, a la pàgina web descobrimcoixerola.cat, on penjarem informació d'aquest capítol, com de tots els que hem publicat. També ens poden deixar comentaris a la mateixa pàgina web o escriure'ns un correu electrònic a info@descobrimcoixerola.cat, i també ens trobaran a les xarxes, com sempre, Facebook, X, l'antic Twitter, i Instagram, on publiquem el contingut que fem. Sergi, fins la propera. Pere Andreu, ens veiem aviat. Descobrint Collserola.